moltíssimes gràcies a tota la gent de l'acadèmia, de veritat que jo sigui aquí és molt bonic. Gràcies, Edmond, per confiar. Gràcies, Trueba, ets el millor, o sigui, ets el claro ejemplo de que se puede hacer cine desde el amor y cuidando a toda la gente de tu equipo. Yo creo que lo que digo es compartido. T'estimo molt. Gràcies, Verdaguer, ets el millor company del món. Vull compartir aquest gaudí amb la Babette Ripoll, que m'ha ajudat molt, ha estat la meva professora de català i ara ets de la meva família, t'estimo molt. I amb la Maite i a la Vero, la meva família també. Vull dedicar a la Conxita i a totes les dones a l'ombra, totes les dones que van sostenir aquest món. És molt important per mi i també volia dir moltes coses perquè el món és una merda últimament, la veritat. Però volia dir algunes coses que ja han dit les meves companyes i volia dir-vos als meus companys, homes, que necessitem que també vosaltres denuncieu i que os enfrentéis para que los rodajes sean unos lugares sanos. Y nada. I només una última cosa, des d'aquí vull donar tot el meu amor i el meu suport al Rubén Wagensberg i a tota la seva família. Gràcies.